Van fer una interpel·lació i això em va donar dret a mi com a interpel·lant a presentar una moció que es votarà el proper dimecres al Parlament de Catalunya. La moció que ara els entregarem còpia diu: per un cantó, que el Parlament de Catalunya renova el compromís amb el sector agroalimentari del nostre país i que insta el govern al compliment de la resolució, penso que és la 791/8, de Parlament de Catalunya, és la del 14 d'abril del 2010, perquè ens entenguem, la resolució aprovada per unanimitat, tota la resolució, si el conseller va dir que tenia voluntat de complir-ho, però ho votarem al Parlament dimecres. Després la moció porta dos punts més. Un és de reflexió, que diu si el, no fa falta. Si el segon punt és que diu que si el sector és estratègic, home, reconeguem el valor estratègic d'aquest sector amb els pressupostos. El que no pot ser és que llancem la retòrica i a l'hora de la pràctica les accions no es corresponguin amb el discurs, amb el relat polític. Per tant, reconeguem els pressupostos. Senyor conseller, estem dient, parli amb el conseller d'Economia i faci-li veure, perquè no ho tindré massa clar, la importància estratègica d'aquest sector. I el tercer punt, que ja és més concret, diu que no es perdi ni un euro de cofinançament. I fa referència molt directa a tres línies cofinançades molt importants. El Pla de Desenvolupament Rural 2007-2013, és a dir, una bona part de les polítiques que fa la Generalitat de Catalunya en agricultura venen cofinançades. Una part molt important. El Pla de Desenvolupament Rural és un pla aprovat, té un pressupost de més de 1.000 milions d'euros entre tots els agents que s'incorporen i que el financen. Té una validesa 2007-2013. Diguem, d'aquest pla no es pot tocar ni un euro. L'altra vegada, a més, seria mala gestió econòmica. Ja va passar, eh? En època del primer conseller, dels primers consellers d'agricultura de governs anteriors, vam estar durant molts anys a Catalunya, mentre a la resta de l'Estat totes les línies les anaven aprofitant tots els recursos econòmics, cofinançament. A Catalunya resulta que no arribava, perquè no finançaven res de la Generalitat, per tant no venien els recursos econòmics, els diners d'Europa ni de Madrid, amb una miopia digna de millors causes. Ara ho tenim arreglat, i ara diguem de qui no es pot perdre un euro. Pla de Desenvolupament Rural, repeteixo, 2007-2013, el Pla Europeu, el Fons Europeu de Pesca 2007-2013, i les inversions per modernització d'indústries agroalimentàries, que també són cofinançades. Doncs aquests tres capítols en concret, diguem que aquí no es perdi ni un euro, i que s'aclareixi que el Parlament faci un mandat al Govern de la Generalitat de que la Conselleria d'Economia i la Conselleria del Departament d'Agricultura revisin la retallada que volien fer sobre el sector. Confiem que aquesta votació, en benefici d'un sector que tots reconeixen com a estratègic, tirarà endavant, i que per tant pararem una part substancial de la retallada sobre el Departament d'Agricultura, que sabem que som en temps de crisi, però també sabem que és un dels departaments que històricament i ara també ha tingut el pressupost més baix. Si és estratègic, ha de tindre consideració com els idea de sector estratègic. I finalment, una última reflexió, la PAC, que estem en una fase de prediscussió, la que s'aprovarà, la PAC 2013-2020, i bueno, el conseller va manifestar la seva voluntat de ser influent. Jo li vaig dir en nom del nostre grup parlamentari, el d'Esquerra Republicana, que celebraríem que tingués algun èxit amb aquesta línia, que fins ara, perquè ell tingués els números clars per si no els tenia, tant del primer pilar, subvencions, la DUN, tot això, com del segon pilar, PDR, a Catalunya rep una mica més de 300 milions d'euros anuals. L'Estat espanyol està sobre els 6.000. És a dir, rebem el 5% del conjunt de lo que rep l'Estat espanyol. Quan tenim una agricultura i una ramaderia que per la seva capacitat productiva estan molt per damunt d'aquest 5% total de l'Estat. Li vaig reclamar que tingués més èxit. Aquí tenim un problema, que és un problema polític. L'Estat sempre s'ha mirat Catalunya d'esquena. Recordo que al temps de les
quotes lleteres els ramaders catalans, quan un plegava l'activitat, els altres li compraven la quota per poder ampliar l'explotació de vaques de llet, i en canvi la ministra actual, quan va creure que ho havia de... no, actual no, anterior, però del mateix partit, quan va creure que les quotes lleteres les havia de regalar, les va regalar. Ja no els va caler comprar, les va regalar a la seva, diguéssim, nació per nosaltres, Galícia, regió per ells, els va regalar als ramaders gallecs i asturians. Bàsicament van així, quan els catalans l'havien pagat trinco-trinco de la butxaca. No pot continuar aquest desgovern amb les relacions amb la Unió Europea. Dic, no? Com que ara teniu un equip de luxe, tenim un conseller apòcrif a Madrid que fa les funcions de... vaig referir lògicament al senyor Duran Lleida, que fa les funcions de cap de colla i de conseller a l'ombra, a l'ombra i al sol a vegades, i per l'altre cantó tenim el fitxatge, l'ambaixador davant de la OTAN a Brussel·les. Dic, bueno, amb aquesta potència de foc, espero que el seu resultat, li vaig desitjar sincerament, sigui més bo que el que hem tingut fins ara històricament, perquè el que és evident és que mentre passem per l'estat espanyol, el fet de que hi hagi aquesta, la paraula potser és dura però és real, maltracte de les necessitats dels països no només catalans amb el tema de fons europeus, li hem de buscar una solució, i fins ara hi ha hagut maltracte.